La següent xerrada es titula RiuNet, l'app per avaluar la qualitat ecològica dels rius d'una forma simple i divertida. Tenim amb nosaltres a Iraima Berkaik, que és del grup de recerca, Departament d'Ecologia, Facultat de Biologia de la Universitat de Barcelona. Ella és biòloga i la seva recerca s'ha centrat en la dinàmica dels ecosistemes terrestres i aquàtics. I vos deixo amb ella per explicar-vos una aplicació que vas descobrir a la tenda i em sembla realment molt interessant i que implica la societat. Sí. Parlaré fort, deixaré aquí i així se sentirà tot. Primer de tot, agrair-vos que us quedeu, perquè ja tothom ha marxat i ja us sé que està callejat una mica l'ambient, però ara es presenta aquí una eina per poder parlar de la societat, dels gestors, els científics, per tant jo crec que és bastant adient. Ara passarem per això també. Vale, és perquè te'l dirigisques. Podem escoltar-te. Llavors, soc biòloga, això, però que realment l'aplicació qui l'ha fet realment són els meus tutors de la meva tesi, Pau Fortuño, per tant és un regal que m'han fet i que jo estic aquí presentant-lo. Però que hi ha molta feina aquí darrere, són molts anys de recerca, i la idea és això, poder posar en conjunt aquesta taula que hem vist avui, que seria sobretot els ciutadans, perquè al final qui ens interessa tenir rius nets són nosaltres, però qui fa la feina són els gestors i després la recerca científica és com per acompanyar què pot ser millor, per qui és millor, qui són els protagonistes. Hi ha moltes coses aquí darrere. I aquest matí, que crec que no està, ja s'ha parlat una mica d'un concepte que us vull presentar, que es diu ciència ciutadana. No sé si l'heu sentit algun cop. És una cosa que es fa molt de temps, però ara s'ha posat aquest nom, aquest terme, que és bàsicament que nosaltres com a societat podem posar dades científiques i que realment després es pugui fer una recerca amb un munt de dades que els científics no podríem arribar. Per què? Perquè jo puc anar al riu, però puc anar un dia, un cop, però si tothom, tota la gent que està implicada pot anar, jo puc obtenir unes dades que mai podré obtenir fent jo recerca. Nosaltres quan fem recerca, què fem? Agafem uns quants punts, així com estava dient ara, que hi ha unes masses d'aigua, poses 39 punts, doncs imagineu-vos si hi ha més gent que pugui posar dades aquí. Clar, tindríem una informació que mai podríem arribar. I llavors hi ha uns quants projectes, i llavors un aquest és ara el Mosquit Alert, que us hem parlat aquest matí, que abans es deia Atrapa el tigre, i és molt interessant perquè és això, ara podem tenir una base de dades que no es podia tenir abans i tenim repercussió nosaltres també. Hi ha uns altres, per exemple, ara hi ha també una de pol·len, només per dir-vos que ara és una cosa que s'està obrint, el que passa és que té el mateix nom. Sempre s'ha fet, per exemple, amb aus, sempre s'ha fet. Hi ha molts voluntaris que sempre han... Què faig? Què de fer? Mio. No sé si què se sent, estic parlant superfort. Llavors hi ha un altre també d'observadors del mar i després n'hi ha un altre que és de mobilitats humanes. N'hi ha moltes més, o sigui, si esteu interessats... Ai, s'ha caigut això. No, home, si vols que l'agafi. Llavors aquí us vinc a presentar una altra, que és la del RiuNet. Llavors aquí, per això tampoc volia agafar el... És un vídeo molt curt, però crec que us explicarà molt bé. Doncs per això era que... Se sent o no? La Marta és una de la natura i anava a passejar per la vora dels rius. El Guim és un apassionat dels animals i a fotografiar-los. El Víctor, la Marta i el Guim tenen una cosa en comú. Utilitzen l'art, riu pulmó. I una altra cosa, esclar. Tots tres són família. Ara. Torna a ficar. Sí? Sí, torna a ficar. Dóna-li volumen ahí. Ja està al màxim, Serà de l'ordinador. En sèrio o no? Més obert això. No, ja està. No,
No. Ho deixem millor perquè no s'està sentint i ja està. Serà eixir, entrar a l'ordinador i pujar-hi la veu del mateix ordinador. Escapar. Bueno, ja us ho explico, és igual. Ho deixem i ja està. Bàsicament el que vull dir és que l'objectiu de tot això d'aquesta aplicació és bàsicament mesurar la qualitat ecològica d'un riu, que abans estàvem parlant que si baixa aigua, si no baixa, que és bo, que és dolent, doncs nosaltres el que fem servir són els macrovertebrats, que no sé si els coneixeu o no. Us heu dit algun cop de macrovertebrats? Sí? Sí? Sí, molt bé. Perquè l'objectiu d'avui, ara anirem al riu i el que volem fer és mesurar la qualitat ecològica d'aquest punt, que jo no ho he fet mai, vosaltres sou els coneixedors del territori, jo només faré de mediadora. Per tant, el que volem que tenir és un color, per tant, el podrem dir si és molt bona, mediocre, dolenta o pèssima. Quina qualitat creieu que teniu aquí sota? Ja veurem. Bàsicament, llavors, l'aplicació el que fa és ajudar-nos a fer aquesta feina. Llavors, bàsicament, el primer que hem de... Tenim tota la informació a l'aplicació. Jo també us he portat, ara he portat una tablet, si la podeu baixar ara alguns seria fantàstic, si no jo hi porto una tablet també tinc el telèfon, però si les podeu baixar estaria molt bé. Llavors, teniu tota la informació, o sigui, si dubteu de com fer-ho o de... Tota la informació està aquí. Per tant, la idea és que aneu sense por i que l'aplicació l'únic que farà és ajudar-vos en aquest camí. I llavors, abans teniu mesures de seguretat, per tant tenim un material imprescindible que jo he portat, però la idea és que amb 4 cosetes ja podrem fer, que ja ho veureu. El material imprescindible i el tutorial de mostreig, algun cop hem mostrejat. Macrovertebrats? Sí, ja tenim un supervoluntari per fer-ho. Perfecte. Després, com ho podem fer? Llavors, la primera qüestió que hem de fer és detectar la meva posició. Perquè què passa? Que depenent d'on estem, també serà de tipologia del riu. Fixeu-vos que abans estàvem parlant de com classificar aquestes masses d'aigua. Per tant, un riu que sempre baixa amb aigua no serà igual que, per exemple, un que s'asseca. Tot i que nosaltres hem anat canviant molts aquests caudals, per tant, hem anat canviant la naturalitat d'aquest riu. Per començar l'avaluació, bàsicament el que tenim és hem d'escollir, tenim 7 tipologies de riu i hem de veure quina és. O sigui, per exemple, si és d'alta muntanya, si és d'altura mitjana, si és del delta. Per què? Perquè depenent d'això podem exigir que hi hagi, per exemple, un bosc de ribera o que no n'hi hagi. I això també canviarà una mica els macroinvertebrats que visquin aquí dins de l'aigua. Per tant, després tenim un test de qualitat hidromorfològica que ens fa preguntes. N'hi ha un primer apartat que són de 5 preguntes que heu d'escollir només una, ja les anirem veient. O sigui, us podria explicar aquí, però crec que millor ho fem en el lloc. Després tenim, per tant, tindrem ja un color d'una qualitat hidromorfològica i després farem un test de qualitat biològica que són els macrovertebrats, que és com la part que la gent li fa com més por perquè no els coneix. Llavors podrem agafar una llista i si els coneixem els cliquem i si no tenim una clau dicotòmica que bàsicament és que fa 2 preguntes. Ens diu, té ulls? No té ulls. Té potes? No té potes. Quantes potes té? Etcètera. Després, això, amb aquestes 2 dades es fa el test de qualitat ecològica, per tant al final tenim un color, fem una foto del riu i aquestes dades ens l'envieu. Què passa? Que nosaltres, com a universitat, el que fem és veure que tot està més o menys fet. Per què? Perquè ens podem equivocar, perquè és simplement verificar aquestes dades. I després el que es fa és penjar a la web i ja teniu un color en aquest punt que feu. El podeu fer quan vulgueu, en el moment que vulgueu, on vulgueu, tant és. I llavors aquí, després el que vull ensenyar-vos és un mapa amb les dades que tenim fins ara. Que ja veieu, he buscat aquí i aquí no n'hi ha cap. Per tant, l'objectiu d'avui és posar un color. No sé si es veu, sí que es veu. I llavors aquí, per exemple, si surt en un gris és perquè està indeterminat o perquè no s'ha acabat de fer o no ha acabat de córrer les dades.
Però així podem tenir una mica la idea de quin estat ecològic està en aquest punt. Llavors també es podeu fer un nom d'usuari, veus que aquí podem tenir un filtre d'usuari. Llavors, si ho aneu fent de tant en tant, podeu buscar a veure què heu fet. Bàsicament, quan envieu les dades, podeu donar el vostre correu i us tornem una fitxa, que és aquesta. Que serà més o menys això. I ja està. Ara anem.